No és gaire obirador damunt lo mapa mon estimat poblet de Folgueroles. Son nom és una titlla al peu del nom de les ciutats superbes, però Déu l'ha posat entre les dues muntanyes capitals de nostra terra, com bri d'herba entre enormes miliaris. És un pal de telègraf on toca l'elèctrica corrent que d'una a l'altra envia la bonança riallera o el temporal que udola com un monstre. L'univers és infinit, per tot acaba i comença, i ençà, enllà, amunt i avall, la immensitat és oberta. I a on tu veus lo desert, eixams de mons formiguegen. El temps en cap als camps, a vells esbars, los verdums i caderneres i ocells de passa, davallen de les altes muntanyes alegram sos airosos refilets los boscos i camps, que enyoren l'ús del rossinyol i els de la melancòlica tortra, fugit ja a altres més calorosos països, comencen la plana de Vic, la replega del blat de moro. Amb cistells i coves damunt del cap, compareixen cap al tard les pastores i les minyones del mas, i acobenats i afaldades s'enllesteixen a collir-lo i posar-lo a la carreta, tot fent l'ullet i fent-la petar amb lo bover, que els bous tirant, la mena, per amor i obligació, aidant-les a omplir-los estonetes. I en tornen, tot festejant i cantant, a la masia. I aquest vespre i los altres que al seu darrere venen, fins que s'hi ha acabat lo blat de moro, són vespres d'espallofada. Cada un s'arreplegava amb los seus. Los vells se n'anaven amb l'avi de la casa, los de mitja edat amb lo seu fill, i mentre les nostres mares s'asseien a prop de la mestressa i parlaven tal vegada de nosaltres, los ajugassats bailets, deixant la tova falda en què creixérem, amb més desig de joguinejar que de fer feina, ens aplegàvem entremig dels vells i de la fadrinalla per fer contar rondalles als uns i cantar cançons als altres. Far grandiós que un promontori amaga, darrere el Pirineu lo sol s'apaga i els ulls d'alguna estrella se veuen llambregar. Del bosc de Canigó són los fallaires que dansen fent coetejar pels aires ses 30 enceses falles com 30 serps de foc. En sardana fantàstica voltegen i de mà en mà tirades espornegen de bruixes i dimonis com estrafent un joc.